Benvinguts un any més al Museu de Colònia Vidal. Estem molt contents perquè podem celebrar les novenes jornades de les colònies industrials. I bé, us hem convocat aquí per explicar-vos una mica com funcionarien aquest any les jornades, després d'haver passat aquesta pandèmia que hem passat i haver tingut les complicacions que hem tingut tots i la cultura també. Aquestes jornades d'enguany no compten amb tantes activitats com havien comptat altres anys, perquè estem en un moment de recuperació al museu i entenc que tota la cultura i la comarca també. I bé, el que passa és que les hem volgut fer perquè el que no volíem fer era perdre aquesta tradició després de tots aquests anys. I aleshores les jornades començaran el divendres dia 5 de novembre, a les 8 del vespre, amb la inauguració del Bar Juventus, una vegada més, que ha canviat de mans i aquest divendres comença la seva activitat. El dissabte al matí tindrem una gran visita teatralitzada, que comptarem amb entre 15 i 20 actors. Normalment aquí les visites teatralitzades de cada mes es fan amb un parell d'actors i la de la jornada sempre intentem poder aplegar un munt d'actors, entre els quals hi haurà l'Alba López i el Xavi Prat, que ja són els personatges característics d'aquí de les visites teatralitzades del museu, la Remei i en Japet, i també comptarem amb altres actors, com per exemple el Joan-Franc Xenansonet, el Jordi Pessarrodona i un munt d'altres persones que participaran. També l'Àngel Roset, que és veí d'aquí de Porreig. Aleshores, el dissabte a la tarda farem un espectacle de circ, que es diu Nus, que és un espectacle que s'hauria d'haver fet durant el Turbina, que va ser el passat mes de setembre, però que a causa del temps no es va poder fer, perquè el tenim planificat en un espai exterior a la zona industrial de la colònia, i la previsió és que aquest dissabte el temps ens acompanyi i que el puguem fer. Això serà dissabte a 6:45 de la tarda, i és un espectacle de circ de la Cèlia Mercè Uller, que dura aproximadament una horeta. I el diumenge tindrem... El dissabte a la tarda a les 4 també tindrem portes obertes a la colònia de Calpons, al centre d'interpretació, i el diumenge al matí tindrem dues portes obertes més a l'Ametlla de Merola, que ens faran la visita cultural de l'Ametlla de Merola i una visita guiada aquí al Museu de la Colònia Vidal. I també tenim a les 10:30 del matí, de la mà de la Baume de la Devesa, que és una iniciativa d'aquí del Berguedà, de Sant Julià de Cerdanyola, que la porta la IMESPEL, una activitat per fer un coneixement de les plantes de la ruta de les colònies, que anirà seguit de com fer-te una farmaciola, diguéssim, de proximitat amb els productes que pots trobar aquí al nostre entorn. Vale? Doncs bé, aquestes són les activitats. Un any més podem comptar amb la col·laboració de l'Ajuntament i amb la col·laboració de l'Associació de Veïns de Calpons i l'Associació de Veïns de l'Ametlla de Merola, una mica per poder, com a mínim, seguir amb aquesta tradició de que aquestes jornades siguin unes portes obertes a les colònies, no només una cosa del Museu de Colònia Vidal, sinó que el que es vol és que donar l'oportunitat a que la gent conegui els diferents espais que hi ha a les diferents colònies del Berguedà. I bé, a partir d'aquí, si teniu preguntes, jo no sé si m'he deixat alguna cosa, però em sembla que ja està. Bé, des de l'Ajuntament, doncs, una vegada més volem donar gràcies al Museu Vidal doncs, per aquesta iniciativa, no? Perquè nosaltres sí que hi donem suport, però la gràcia és que gent que està molt implicada, doncs, a les colònies, com és el Museu Vidal, doncs doni aquest impuls creant doncs, aquestes jornades i organitzant-les. A part d'això, moltes vegades aquestes jornades tenien d'altres tallers, de més conceptuals, de veure cap on anaven les colònies i tal, i a l'últim el que s'ha vist és que el que necessitem és una ajuda externa de les entitats supramunicipals, perquè nosaltres només podem donar suport, però sí que les colònies necessiten un impuls segurament de país. Però a part d'això, sí que
aquestes jornades el que són molt interessants és per conèixer i gaudir-les per tota la gent que ja som d'aquí a la vora i per tothom que ens pugui venir a visitar, però també la gent de Porreig, perquè veure la colònia d'aquesta manera teatralitzada o disfrutant dels altres espectacles, que són espectacles culturals, com d'altres fem, per exemple, a Maria Canals també hi col·laboreu, al Turmia nosaltres també hi col·laborem, doncs és una manera de conèixer aquests espais d'una altra manera. I el cercle es tanca quan es pot fer a diverses colònies, que és la gràcia, no? Evidentment aquí no anem a competir entre colònies de cap manera, sinó anem a col·laborar. I quan se'ls ha demanat, doncs, nosaltres organitzem això des de Cal Vidal, però en Mella hi voleu ser, Cal Pons hi voleu ser, diuen que sí, no? Llavors, és una manera molt plural de veure i conèixer les colònies, amb actes gratuïts, amb actes que s'han de pagar, però a preu molt i molt populars, i el que volem desitjar des de l'Ajuntament és que la gent de Porreig, doncs, que vingui, que no es pensi que és per la gent de fora, sinó vine a conèixer d'una altra manera aquestes colònies, i a vegades segurament hi has passat molt i penses que ho saps tot i resulta que no, senzillament hi passes o coneixes, doncs és una bona manera de conèixer què s'hi fa i què són les colònies. Bueno, jo mentrestant us explico que jo vaig enviar un correu en el que parlava també de fer una mica de valoració una mica en la situació que estem. El museu abans de la pandèmia era un equipament que portava 4 o 5 anys rebent entre 18.000 i 20.000 persones anuals. L'any 2020 en va venir 5.000. Per els motius que tots ja us podeu imaginar, vull dir, vam haver de tancar portes molts mesos, anar tancant, obrint, limitant l'aforament, i el 2021, amb el que portem d'any, portem vora uns 7.000 i pico visitants, i esperem arribar als 10.000, perquè ens queda novembre i desembre, que són dos mesos que estan força plens. I bueno, nosaltres esperàvem que arribés aquest setembre passat per veure una mica què seria del nostre futur, i la veritat és que de moment, ostres, perdoneu, de moment la perspectiva és il·lusionant, en el sentit de que les escoles que són el nostre principal públic doncs han respost bé, sembla que tenen ganes de sortir, ens han fet moltes reserves, i bueno, esperem que això ens ajudi a tornar a flote, diguéssim, i a poder seguir tirant endavant i poder organitzar altres coses a més de les visites que fem a diari, com per exemple aquestes jornades, com per exemple el Turbina i altres coses. Bueno, clar, nosaltres tenim la sort de que la revolució industrial és un tema que s'estudia a les escoles i als instituts, i que per explicar la revolució industrial doncs som un dels espais preferits dels mestres i professors, perquè no només s'explica una fàbrica, o no només s'explica un poble, o no només s'explica un tema tècnic, sinó que aquí poden veure doncs tota la part social i la part tècnica, no? O sigui, el que era la burgesia, el que eren els obrers, el paper de l'església, el paper una mica doncs tot l'escenari general del que era la revolució industrial. Llavors, en aquest sentit, doncs, som uns afortunats, però per altra banda també hi ha la part aquesta, que és a vegades la que costa més, que és la d'incentivar les visites de cap de setmana i de turisme, que també en tenim, però en podríem tenir més de les que tenim, i de convertir aquest espai, que és el que hem estat intentant al llarg dels últims anys, no només en un museu que hi vas una vegada a la teva vida, sinó un espai que tu pots fer-te teu i utilitzar-lo i venir sovint, no? O sigui, per això també el fet de fer aquests actes i aquestes activitats en moments puntuals, que no són perquè vinguin visitants de fora, que els visitants de fora, per entendre'ns, ja van venint, sinó perquè entenem un museu com un espai, com un centre cultural que, a part d'acollir gent i explicar-li una història, doncs també ha de ser un lloc que pugui tenir uns usuaris habituals que aquí puguin desenvolupar un seguit d'activitats X que amb ells els interessin i que els puguin omplir. Bé, ara mateix hi ha tres tipus de visita, que són la visita guiada, la visita teatralitzada i la visita lúdica,
i totes tres ensenyen els mateixos espais, es veu l'audiovisual, que per cert és un audiovisual que l'any passat el vam fer nou, o sigui que està renovat, i es visiten els espais de la colònia per explicar com era la vida i el treball a la colònia, i s'expliquen doncs, de manera diferent una mica en funció del grup que faci la visita, de si són nens més petits, si és un grup d'adults i quin és el seu interès. La nostra feina habitual és aquesta, diguéssim. Llavors, més enllà d'això, procurem que hi hagi el màxim de vegades a l'any, ens agradaria que fos més, però com a mínim 3, 4, 5 vegades a l'any, que hi hagi alguna cosa extraordinària que convidi a fer altres coses, no? com les jornades, com la turbina, etc. Llavors, en aquests moments, aquests espais que es visiten es poden utilitzar d'una altra manera. O sigui, quan fem la turbina, per exemple, doncs els espais de museu es converteixen en escenari. No expliquem com és la colònia, etc, etc, sinó que simplement fem servir el museu com d'escenari d'obres de teatre, de dansa, etc. Llavors, bueno, les activitats bàsicament són aquestes. Bueno, la visita teatralitzada aquest cap de setmana serà especial perquè començarà en un espai que no direm i que no és l'espai habitual d'on comença la visita, serà en un espai sorpresa, i és especial perquè reuneix un munt d'actors que normalment no hi són tots alhora. Sí que són col·laboradors habituals del museu i de les seves visites teatralitzades, però aquest dia els intentem reunir tots. Llavors és una visita una mica especial. A veure, nosaltres demanem que tothom que pugui faci reserva prèvia per tenir una mica de control de l'aforament i de la quantitat de gent que podem esperar. Sempre, i més aquest dia que tindrem tants actors, després ens podem adaptar fent més d'un grup o movent a la gent per tal de que no s'acumulin tots en un mateix espai al mateix moment. Però demanem que si poden avisar de que vindran, que ens avisin. Bé, poden apuntar-se o no apuntar-se. Cal Ponts, la visita és a les 4 de la tarda del dissabte i suposo que el punt de trobada és davant de l'església, i a l'Ametlla de Merola el punt de trobada és a l'aparcament el diumenge a les 11. I quan diem portes obertes vol dir que les visites són gratuïtes, o sigui, es faran les mateixes visites que es fan altres dies, no es faran unes visites diferents, però aquestes visites són de portes obertes, que vol dir que són gratuïtes pel públic. Bé, vol dir, a veure, hem intentat que aquesta part, que sempre hi havia una part tècnica a les jornades, més centrada en algun tema, tal com deia el Jesús, conceptual o teòric en relació amb les colònies, doncs aquest any no l'hem pogut organitzar, per dificultats que hem tingut per poder decidir quin dia fèiem i com ho fèiem, etc. Però, a veure, per part meva personal, diguéssim, també hi ha el punt que dius, bueno, ja estem cansats de pensar què farem. O sigui, ja és una mica de... podem muntar una jornada tècnica que parli sobre un tema X de les colònies o un tema que no tingui a veure amb les colònies però que ens pugui enriquir i ens pugui servir d'alguna manera de far per tirar endavant, però crec que aquestes reunions de veure què fem, doncs ja no cal. O sigui, ja n'hem fet moltes i tots hem opinat molt, i el que cal és que creem projectes i que intentem tirar endavant aquests projectes, i que si ens reunim sigui per dir qui vol fer això? Vale, doncs qui ho vulgui fer, que vingui, que participi, i això ho tirem endavant. No per i tu què vols fer? No, bueno, ja n'hem parlat molt del que vol fer cadascú, i bueno, crec que és una pantalla que hem de passar, perquè si no portem 10, 15, 20 anys pensant què volem fer i al final cadascú va fent la seva sense... No? Sí, és una mica l'opinió que tinc respecte al fet de pensar a veure què fem amb les colònies. You and me walk down lamplight streets, eyes on rooftops.